Bé, bon dia a tothom, benvinguts tots i totes a aquest acte que hem organitzat a l'Hospital de Sant Pau amb motiu de la celebració demà del Dia Mundial contra l'ELA, l'esclerosi lateral amiotròfica. A Catalunya es calcula que prop de 450 persones pateixen aquesta malaltia, més de 4.000 a tot l'Estat. L'ELA és la tercera malaltia neurodegenerativa després de l'Alzheimer i el Parkinson, la tercera. Però tot i això, es considera una malaltia minoritària. No hi ha dos casos iguals d'ELA i, de fet, la progressió de la malaltia tampoc és igual en els malalts que la pateixen. Per tant, és un autèntic repte pels investigadors i, com no, una cursa d'obstacles per les persones que la pateixen. El Juan Carlos Unzué, exporter del Barça, segon entrenador amb Luis Enrique, extècnic del Girona, ha estat a l'Osasuna, al Sevilla, ha estat també al Tenerife, bé, el coneixeu tots, s'ha convertit, sens dubte, en la cara més visible d'aquesta malaltia. Des que l'any 2020 va fer públic que patia ELA, no ha deixat ni un sol dia ni un d'aprofitar la seva projecció pública, la seva popularitat, per convertir-se en un activista i per demanar drets. No només dret a morir dignament, sinó a que els malalts d'ELA tinguin dret a una vida digna. Actualment, la llei de l'ELA, perquè hi ha una llei de l'ELA, que està aprovada per unanimitat, porta 15 mesos aturada al Congrés de Diputats. I la nova convocatòria electoral l'ha ajornat, en principi, no se sap fins quan. Unzué va ser diagnosticat aquí, a Sant Pau, pel seu metge, el doctor Ricard Rojas, que ara el coneixereu. Aquí li van confirmar el diagnòstic i aquí és on es visita successivament a la unitat funcional d'ELA. És un equip multidisciplinar, perquè l'ELA, aquesta malaltia, afecta molts òrgans del cos. Per tant, reclama o necessita que sigui tractada per diferents professionals a mesura que van apareixent diferents necessitats en el malalt. Per tant, comencem. I volem començar ensenyant-vos un vídeo, la projecció d'un vídeo, perquè conegueu com treballa des de dins aquesta unitat, aquest comitè que es reuneix per estudiar els casos dels malalts d'ELA, el comitè de la unitat de neurona motora de Sant Pau, i després també perquè us feu una idea de com és una visita d'un malalt d'ELA aquí a Sant Pau, en aquest cas, en la persona de Juan Carlos Unzué. Comencem. Bueno, y empezamos, en principio tenemos al Antonio, una prueba de deglución y pareció que cambiando texturas y esto, bueno, pues que íbamos tirando. No podía respirar, le van a posar el respirador. Pero yo creo que adaptando las texturas ha mejorado la ingesta. I tenim dos fills, una filla viu a Londres i el fill viu a Barcelona, però no pot oferir suport. No aguanta de hiperestación. En el último comité le ofreciste ayuda psicológica. Sí, volveré a hablar con él y hacemos una atención individual. Però ha fet una bona evolució i avui, si tot va bé, s'anirà cap a casa. El cafè imitat el doctor Rojas. Sí? No? No, és... Molt bé. Venga, dale caña a eso, hombre. Gracias. Pero Juan Carlos ya está aquí, si estás. ¿Lo haces pasar o lo llamo? ¿Todo bien? ¿Qué tal? ¿Qué tal, doctor? ¿Cómo estás? Buenos días. La última vez que nos vimos fue en marzo, ¿verdad? Vale, ¿me dejas que te mire un momentito las piernas a ver cómo está esto? Sí, la verdad es que ya se ve... Ya se nota un poco... Sí. ¿Con los zapatos tienes problemas? Sí, se nota, sí. 1 de julio. Dolores en el fisio, hombro, de momento, en alguna articulación, al movilizar no se queja. No. Cuando te visten, el día que tú veas que la actividad que estás haciendo te sobrecarga, te cansa, ya, hay que parar. Pero yo no te voy a decir ni estás haciendo mucho, ni estás haciendo muy poco, ni desde el punto de vista de actividad personal, ni desde el punto de vista tampoco fisioterapia, este tipo de cosas. Masticar, tragar, hablar. De momento bien. De momento todo. ¿Comes de todo? Sí, de momento sí. María dice que no como mucho. Y digo, hombre, yo creo que sigo comiendo parecido. Quizá tardas un poquito más, pero te lo acabas. Sí, normalmente. Sí. Pero bueno, ya digo, siento que hay una gran diferencia de lo que comía antes a lo que como ahora, pero claro, lo que gastaba antes... En la enfermedad no es un problema de lo que gasto o lo que hacía antes, sino que es un problema que la misma enfermedad
tiene un requerimiento energético mayor, ¿no? Entonces por eso vigilamos tanto el peso. El peso. Pues eso, lo comentamos con Elena. Muy bien. Ah, mira, Ya la justamente... tenemos aquí. Hola. ¿Qué tal, Elena? Buenos días, ¿qué tal? I et bien. tenim interrogat una miqueta. ¿Y has perdido peso? Pues no lo sé, pues no me pesa. Ahora como ya no me puedo mantener de pie en la báscula... Pero te hemos pesado con la sí, silla sí, sí. en otras Aquí ocasiones. la tenemos pesado, hecho con la sí. silla, sí. Vale. Lo pesamos. Sí, a pesar, ¿no? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien. Yo ya te digo, perder no creo, no tenía la sensación. Igual Sí, que el se músculo, queda. igual que el bíceps, el tríceps. Has perdido. Me tengo que poner las pilas. Pero con nada eso. más que te tomes un suplemento, Voy a... no habría que hacer nada. Claro, yo todas las tardes le digo, Juan Carlos, ¿quieres el batido? No. Yo creo es que tengo que coger el hábito. Hola, ¿qué Ella es tal, la María? psicóloga del Encantado. equipo. Un placer. Perdón, el día de María es mi mujer. Encantada. Yo soy María, la psicóloga del comité. Entonces nosotros estamos aquí para lo que necesitéis. Si queréis en algún momento disponer de algún espacio más individual, no privado, para poder hablar sobre todo esto que estamos comentando, este impacto, ¿no? No solo ha afectado, ¿no? Sino también a nivel familiar, que también es importante, Sí, ¿no? está claro. Pues de momento, la verdad, María, es que no tengo la sensación de que necesito ayuda, no sé, porque me encuentro bien, sigo estando fuerte mentalmente, sigo estando muy activo. Yo creo que eso me genera la sensación de que, bueno, aún soy útil, ¿no? Que yo creo que eso no lo necesitamos todas las personas, ¿no? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Siempre intentamos que la máquina vaya a una frecuencia más baja. Vale. Entonces, como nosotros los queremos cambiar y que te vayas a casa y los pruebes, lo pruebas un ratito aquí. Muy bien. Muy y bien. si todo está bien, ya te lo llevas a casa y lo seguiremos en casa. Perfecto. ¿Vale? Los arneses. Ya estoy acostumbrado. Venga, ponemos esta. Espera que le doy al botoncito. Bueno, vamos a esperar. Tú respira tranquilo, ¿vale? Muy buenas. ¿Qué tal estamos? El miércoles me voy a Madrid también. El miércoles te vas a Madrid. Miércoles y jueves tengo un par de charlas ahí. Le digo, la primero, oye, yo aquí quiero visibilizar esta enfermedad. Y bueno, lo que parece que gusta es que os llama la atención es que a pesar de estar en estas circunstancias, joder, el mensaje cala por positivo. Nos están dando espacio y tiempo, además, no solamente a mí, quiero decir que joder, hay entrevistas de otros afectados, de bueno, los documentales, todas estas historias, ¿no? Yo creo que esto, bueno, hace ruido y la gente al final se acaba enterando, ¿no? Juan Carlos Unzué, benvingut, ben tornat a Sant Pau. I gràcies per aquest vídeo. Placer. Un placer. Hay que enseñar a veces lo que ocurre, ¿no? Para que la gente realmente sea consciente, ¿no? De todo lo que hay detrás. I us vull presentar també el doctor Ricard Rojas. Bon dia, doctor. Bon dia. Neuròleg, investigador i coordinador de la unitat d'ELA de Sant Pau. És el metge del Juan Carlos Unzué, que no sé si és la primera vegada que tots dos esteu junts en un escenari per explicar on va començar tot, com va començar tot i què és l'ELA, no? És la primera vegada? Yo diría que sí. Sí? Sí. La primera vegada. I m'imagino, Juan Carlos, que ara entrarem en la història. Al final, el metge que et diagnostica, la relació pacient-metge, bueno, s'acaba convertint en una relació molt freqüent, ¿no? I bona. ¿Es buena la relación o no? Sí. En este caso tengo que reconocerla que sí, tanto con el doctor Rojas como con todo el equipo, ¿no? Claro. Yo me he sentido muy cómodo desde el primer día, ¿no? Que no sé exactamente qué fecha tiene, pero yo creo que estamos hablando el día que nos conocimos de 2015. Probablemente. Más o menos. Probablemente. 2015. En aquella época, Juan Carlos, tú estabas en el Barça con Luis Yo Enrique. estaba en el Barça con Luis Enrique. Segundo entrenador. Eso es. Y yo lo que sentía o lo que tenía era muchos calambres. Entonces, bueno, le dije a los doctores del club, me pasa esto, y ellos me dijeron, bueno, vamos a llevarte con especialistas que realmente te pueden ver y te dirán algo, ¿no?
Bueno, en aquellos momentos el doctor lo explicará mucho mejor Claro. que yo, pues ellos no tenían los calambres, ¿no? He ido aprendiendo que aparecen normalmente posterior a la pérdida, ¿no?, de fuerza, y en mi caso era al revés. Yo en aquella época sentía que estaba fuerte, más o menos físicamente, sobre todo a través de mi hobby que era la bicicleta, pero yo sufría muchos calambres, ¿no? Entonces, no sé si eso pues también lo que hizo fue alargar, ¿no?, Claro. el espacio de tiempo para que llegasen a la conclusión de que esto era, de que mi enfermedad era ELA, ¿no? Por tanto, doctor, 2015 y llega Juan Carlos Unzué. Què Juan Carlos Unzué llega? És a dir, aquell dia que ve el Juan Carlos Unzué a la consulta, quins símptomes presenta a aquestes rampes? Però aquell dia vostè sospita que esto puede ser ELA? Realment, en aquell moment era molt difícil, com ell bé ha explicat, les rampes, els calambres, són una manifestació habitual de la malaltia, però també són una manifestació habitual d'altres malalties i de gent que no té cap malaltia. També recordo que tenies fasciculaciones, muchas fasciculaciones. ¿Qué son fasciculaciones para la gente que Fasciculaciones son movimientos espontáneos de los músculos aislados, que es algo que puede tener mucha gente sin tener ninguna. Y en aquel momento era lo único que tenía Juan Carlos. No podemos diagnosticar una ELA, aunque sea un síntoma de la enfermedad, o un hallazgo, mejor dicho. No es un síntoma, sino que es algo que podemos comprobar y que podemos ver, ¿no? Y en aquel momento Juan Carlos no tenía debilidad muscular y nos puedes diagnosticar una esclerosis lateral amiotrófica sin debilidad muscular, ¿no? De aquí el lapso de que él ha dicho bien, nos conocimos en 2015 y el diagnóstico es en 2019 y alguien puede pensar, bueno, sí que se lo han pensado, ¿no?, estos médicos hasta diagnosticarlo, ¿no? Y sí, nos lo pensamos mucho porque, claro, cuando comunicamos un diagnóstico de estas características es porque tenemos un grado de seguridad muy importante, ¿no? Pero además estuvo mucho tiempo sin desarrollar los síntomas que te hacen manifestar, aunque pueda ser una sospecha, pero yo creo que una única sospecha no. Juan Carlos, tu pensaves que el que et passava, no el 2015, quan ens acostem al 19 podia ser ELA? Tu havies fet allò que no s'ha de fer mai, que és buscar a internet síntomas que tengo, que puede ser? Fue uno de los primeros consejos que me dio el doctor. No mires. No te metas en internet porque vas a leer absolutamente de todo y normalmente vas a ir o te va a llamar la atención las cosas más pues alarmantes, ¿no?, por lo general. Entonces creo que fue un buen consejo. Yo la verdad es que cuando empiezo a notar, cuando me empiezo a preocupar, estamos hablando ya de enero del 2018. Yo entonces estaba de entrenador en el Celta de Vigo y entonces yo empiezo a sentir un cansancio general que yo no había sentido anteriormente. Y sobre todo me empiezo a preocupar cuando esa primavera casi verano, este dedo de mi mano izquierda empieza a funcionar a otro ritmo, con dificultad. Y yo me acuerdo que llegué aquí a la visita con el doctor y yo lo achacaba a una caída que había tenido con la bici de montaña. Y él me dijo claramente en aquel momento, Juan Carlos, eso no tiene nada que ver con la caída, eso es parte de tu progresión, de tus sensaciones, ¿no? Pero claro, no era suficiente, entiendo yo, doctor, suficientes síntomas como para que me pudiese decir que tenía ELA, ¿no? I això va ser el 2019, crec que el dia, no sé si el teniu molt... Jo soc incapaç L'heu de esborrat recordar els dos al dia. Però, clar, ens posem molt en la pell de qui rep el diagnòstic, que evidentment, no cal dir-ho, és qui s'emporta la pitjor part, però per un metge, tot i que esteu molt acostumats, no ha de ser fàcil donar un diagnòstic d'ELA, doctor? Situem-nos aquell dia, com recorda aquell moment? Com es planteja, com va anar, no?, al confirmar-li el diagnòstic i com es planteja explicar-ho a un pacient, això? Jo crec que és de les coses més difícils que he fet mai com a metge i probablement de les que faré mai, perquè és un procés que requereix molt coneixement de la situació, de la capacitat d'entomar el diagnòstic, de les repercussions, fins i tot has de tenir a vegades en compte
creences del malalt, no? Has de calibrar quina serà la recepció, quines seran les repercussions, quin grau de coneixement pot tenir, i com comentàvem fa un moment, és el moment clau en el que estableixes aquesta relació metge-pacient, dius a partir d'aquí pot ser que creixi la nostra confiança, o a partir d'aquí pot ser que tots els pacients tenen un moment en el que neguen la malaltia, no d'una manera radical, però comencen a pensar esto no me pasa a mi, o comencen a enfrontar-se a la malaltia d'una manera, diríem, negativa. Això són fases que van passant, però també ets conscient de que estàs donant una notícia que marcarà el decurs de la resta de la seva vida. I per una altra part, has d'estar absolutament segur del que estàs dient. No tens marge per equivocar-te. Tots som humans i ens podem equivocar, però intentem no equivocar-nos. Però també hi ha l'altre aspecte, és que durant 4 anys m'estan veient, m'estan passant coses i no em diuen què em passa, no? Però insisteixo en que només tenir una sospita no et garanteix, no et dona suficient confiança com per comunicar el diagnòstic. Si em permets, només una anécdota, no sé si tú te acuerdas, pero yo es que recuerdo una de las cosas al principio, es que Juan Carlos me decía, yo puedo hacer 100 kilómetros en bicicleta y ahora solo puedo hacer 40 kilómetros. Claro, eso para nosotros no es un síntoma. Yo no puedo hacer 40 kilómetros en bicicleta. Y Juan Carlos me decía, no, es que yo he notado este cambio tan importante, pero claro, esto no, yo no puedo decirle a nadie. Bueno, pues igual tienes una ELA, porque de 100 kilómetros no puedes hacer más que 40, ¿no? Claro. És que m'he acordat ara quan parlàvem de... Clar, és que a més el Juan Carlos és un home molt esportista, no? I segurament emmascarava, no? Una persona que tenia una resistència física bestial. Clar, a partir d'aquell moment, Juan Carlos, la teva vida dona un vuelco total. Han pasado 4 años ya desde que tú te diagnostican esta enfermedad y durante estos 4 años la aceptación que dice el doctor Rojas, y me imagino que has hecho un proceso, ¿no? En tu vida. Tú ahora, mirando desde la distancia estos 4 años, ¿qué dirías que ha sido lo más complicado, lo más difícil de llevar, lo que más ha costado de todo el proceso? Pues sé que no es lo habitual, pero yo no ha habido un momento aún en mi enfermedad que realmente me haya mentalmente me ha hecho caer al suelo. Yo creo que hay una palabra, lo cuento en las charlas, ¿no? Clave, que además a mí me apareció de forma natural el día del diagnóstico, y es esa aceptación. En el momento que tú aceptas que eso que no puedes ni controlar ni cambiar va a formar parte de tu vida, tú la siguiente pregunta que te haces es, o yo por lo menos me la hice, ¿qué puedo hacer en estas nuevas circunstancias? Entonces, siempre ha sido un poco de día a día, ¿no? Es decir, sabiendo que tengo una enfermedad muy complicada, yo incluso el día del diagnóstico tuve una sensación, yo creo que de alivio, porque la duda estaba que ¿qué tendré? Yo ya sentía que algo grave estaba pasando en mi cuerpo por los últimos síntomas que había tenido en el último año, ¿no? Entonces yo ya sentía que realmente esto no iba a ser fácil. Pero bueno, el momento de escuchar que tienes ELA, pues adelante con ella, ¿no? El reto, ¿no? Tienes un reto por delante y a vivir. Muchas veces estamos acostumbrados, ¿no? a escuchar, ¿no? a mucha gente que está alrededor de los... Pero bueno, hay que seguir sufriendo, hay que seguir, no sé, luchando. Esto no se trata de luchar. Claro. Y menos con una enfermedad que, mientras no se demuestre lo contrario, no le ha ganado nadie. Entonces yo creo que luchar, estos adjetivos o palabras que utilizamos, ¿no? Cuando estás enfermo, no sé si es el ideal. Por lo menos en nuestra enfermedad yo creo que no. Sí, sí. Yo creo que para mí la palabra clave es eso, aceptarlo y aprender a convivir con ella, ¿no? Y con esta limitación que te va generando progressivamente, no? Que bé, no? Aquesta mentalitat del Juan Carlos de dir a vivir com es pugui, però viure, no? Més que batallar. Sempre li he dit que és dels millors missatges que pot transmetre
als pacients i a la societat, no? O sigui, abans dèiem, no saps com afectarà el pacient i quina serà la seva actitud, però si jo hagués sabut que la seva actitud és aquesta, probablement enfrontes d'una altra manera la manera de comunicar el diagnòstic, però la seva actitud no és perquè esté el delante, però és que sempre ha sigut exemplar, no? I em sembla molt encertat el que diu de no lluitar, sinó intentar treure el màxim profit de les capacitats que jo tinc ara i intentar tirar endavant sempre, no? Jo deia abans que l'ELA és un gran repte, no? Pels metges, pels investigadors, evidentment pels qui la pateixen, però em deia l'altre dia vostè que l'ELA en el fons és el resultat de moltes malalties. És com el resultat final de moltes coses que passen. Concreti'm això. A què es refereix? Sí, avui, quan jo vaig començar la neurologia teníem molt clar, la ELA és així, sempre és així, i a més no té això, i no té això, i no té això, i no té això, i les característiques per les quals diagnosticàvem la malaltia eren molt constants. Variaven en quant a grups de músculs afectats, però les característiques, que no entraré en la semiologia neurològica, eren les mateixes. Ara en sabem moltes coses de la ELA que, curiosament, més que facilitar-nos la classificació o l'enteniment de la malaltia, ens l'han complicat. Ens l'han complicat, però ens estan obrint vies per entendre el que passa. Fins ara sabíem el que passava, però no sabíem per què passava el que passava. Ara sabem quines proteïnes es dipositen a les neurones, que a vegades són unes, a vegades són unes altres, sabem que hi ha causes genètiques de la malaltia, sabem que a vegades les causes genètiques condicionen l'aparició de la malaltia, però a vegades no, perquè veiem persones que tenen l'alteració genètica i no la desenvolupen. També, des del punt de vista de mecanismes interns de les neurones, sabem que a algunes els hi passa una cosa i a altres els hi passa una cosa diferent, que predomina més un mecanisme que un altre. Ara estem intentant recol·lectar tota aquesta informació, posar-la junta per saber què li passa a cada pacient diferent que al final acaba manifestant-se de la mateixa manera. És com quan tu tens febre, tens el nas tapat, tens problemes respiratoris, doncs pots tenir una cosa, pots tenir una altra, però els símptomes al final són els mateixos. Per tant, no hi ha una única prova que et faci dir aquesta persona té la malaltia de l'ELA, Això no. Avui en dia no. Quan s'arriba al diagnòstic definitiu? Quines coses han de passar? Que entenc que cada pacient és un món i no hi ha dues ELAs diferents, però què li fa a un metge arribar a la conclusió que aquell pacient té ELA? Han de donar-se dues coses que són troballes de l'exploració neurològica, que són de manera sintètica, o signes de primera neurona motora i signes de segona neurona motora. I això, quan ets estudiant i t'ho expliquen, estudiant de medicina, dius, a ver, los de primera son lo contrario de los de segunda, ¿cómo se van a dar juntos? Pues se dan. Però aquesta combinació només passa en aquesta malaltia. Òbviament, has de descartar altres coses que puguin simular això i has de confirmar que hi ha una progressió en el temps. La part més difícil és la de descartar altres coses, perquè no hi ha una, dos o tres coses, sinó que hi ha llistes llargues de coses que, a més, depenen de si els símptomes són més respiratoris o els símptomes són més vulvars, de problemes per mastegar, per empassar, per parlar, depèn de moltes coses. No tenim una prova i, sobretot, es basa en l'experiència, en el reconeixement, en saber el que tens una mica davant. El mes de desembre passat, un estudi del grup investigador de malalties neuromusculars de l'Institut de Recerca de Sant Pau, que vostè liderava, també va descobrir que els malalts d'ELA presenten nivells elevats de dues proteïnes. Què implica aquesta troballa? Quines proteïnes són i què suposa haver descobert això? Una mica va en el sentit del que explicava prèviament. Aquestes dues proteïnes sabem que estan implicades en un procés de degeneració de les neurones, que és un procés diferent al que poden tenir afectades altres persones. I ens està dient que aquell procés que en concreten aquestes dues proteïnes el que fan és tenen una regulació de la inflamació i el que fan és regular el que es diu l'homeostasis de les proteïnes, que dit d'una altra manera és allò que fa que proteïnes que es dipositen, com passa a l'Alzheimer, per exemple, hi ha un sistema a l'organisme que
intenta netejar-les. No? I aquestes proteïnes estan elevades i ens està dient hi ha alguns pacients que van per aquest camí. No? Que el problema que tenen és aquest. Persones sanes tenen aquestes proteïnes? Sí. El que Les tenen veiem igual. és que estan sobreexpressades i que vol dir estan treballant més o l'organisme les està potenciant perquè el que està demanant és la seva acció. Són proteïnes que tenim tots, no és que la tinguis o no la tinguis, sinó que la tens, però que el que estigui elevada significa que aquella via en un cert moment està sobreestimulada. Quan busquem el perquè d'alguna cosa, no? Quan volem trobar l'origen, comencem a pensar què va ser, què pot ser. En el cas de l'ELA, intentar descobrir l'origen d'aquesta malaltia és impossible. O sigui, hi ha alguna cosa que de cop i volta passi i que desencadeni l'ELA? No hi ha res. I una mica el que explicava abans és que a l'estat actual del nostre coneixement ens està dient que probablement són moltes coses i que són a vegades combinacions d'algunes. No? El que sí és cert és que el pacient busca explicacions i sempre busca un fet que és proper en el temps a l'inici dels símptomes que intenta relacionar amb això i que pensa que ha sigut el que ha desencadenat tot. No dic que no, però avui en dia no tenim evidències de que això sigui d'aquesta manera. Juan Carlos, en tu caso, ¿atribuías el esfuerzo físico, a que te pegabas estas machacadas en el deporte, la posibilidad de tu debilidad? ¿O no? ¿Tú dónde pensabas que estaban empezando a fallar cosas? ¿Qué creías que podía pasar? Yo lo que hice es preguntarle al doctor. Vale. Y realmente... Es que siempre he sido tan educado. Es que... ¿Esto que me pasas por esto? Tú le decías. ¿Y él qué decía? Me acuerdo que el doctor me dijo, Juan Carlos, hay unos cuantos compañeros de tu enfermedad, muy deportistas, que le habéis exigido a vuestro cuerpo muchísimo, pero también hay muchos sedentarios. Claro. Entonces, claro, no tenemos la seguridad de que esto ha sido la causa, ¿no?, de tener ELA. Pero yo ya os digo, Cristina, no cambio nada de mi vida. Sinceramente. Pero digo, aunque se supiese que las causas han llegado como consecuencia de lo que le he exigido a mi cuerpo, no cambio nada. Porque al final, yo digo, claro, mi madre tiene 96 años. Me dice, qué pena, Juan Carlos, que ha llegado esto tan joven. Y le digo, hombre, joven, comparado contigo, sí. Claro, sí. Pero yo le digo, mamá, yo tengo 56 años hoy, cuando me diagnosticaron 53, y le digo, mamá, yo he tenido una vida plena. Entonces, he disfrutado tanto. Claro que le he exigido. Yo me voy a cabrear ahora con mi cuerpo cuando me lo ha dado absolutamente todo. Claro. Sí. Entonces, bueno, esos pensamientos me vienen continuamente. Entonces, son pensamientos creo que me ayudan a llevar la enfermedad como la llevo, sin duda. Segur, i tant. No, aquesta mentalitat que té. I potser el fet de haber estado en un equipo, el trabajo en equipo, no sé, es que a veces cada persona es un mundo, pero no sé si en el mundo del fútbol, el tirar para adelante en situaciones complicadas, ¿esto te ha ayudado? ¿Tú crees esta fortaleza tuya es heredada de tu madre o la has sacado porque has trabajado mucho mentalmente esto en tu profesión? Yo siento que el tipo de vida que yo he tenido ha hecho que yo sea la persona que soy. Ajá. Y evidentemente creo que me ha ayudado. No tengo ninguna duda. Pero también os digo, no hay que ser ni futbolista profesional ni deportista profesional para tener una gran actitud ante una situación como la mía. ¿Y sabéis por qué os digo esto? Porque he conocido a compañeros y compañeras que sin ser deportistas y en una fase muchísimo más adelantada que la mía de la enfermedad, lo que me han transmitido es que quieren seguir viviendo y disfrutando de la vida. La actitud, ¿eh? Entonces, claro, dice, todos somos capaces. Es verdad además que lo único que controlamos siempre, que es una palabra que no me gusta utilizar demasiado, pero en este caso creo que es así, siempre lo que podemos controlar es nuestra actitud. Es verdad que hay momentos que son muy complicados para tener una actitud positiva, pero está, vamos a decir, bajo nuestro control. Entonces tenemos que intentar
controlar esa actitud. Y yo suelo decir que es el momento para ser egoísta, porque en el momento que tú tienes esa actitud positiva, el primer beneficiado eres tú. Y además, como consecuencia, la gente que más quieres, la gente que está a tu lado. Entonces, seamos egoístas. Claro, claro. Pensemos en tener una buena actitud porque nos vamos a beneficiar nosotros y nuestra gente querida. Que bien, sí, sí. Que bé això que expliques. El factor edat, doctor, hi té alguna cosa a veure? L'edat juga en contra amb l'ELA, diguéssim? En principi no tenim una evidència clara de que sigui així. Veiem, insisteixo en la variabilitat, veiem persones que poden començar molt aviat, molt joves, i que tenen una evolució més lenta, però també veiem persones que comencen joves i evolucionen molt ràpidament, i al contrari, no? Home, jo diria que quan més gran és la persona, menys reserva n'hi ha i més possibilitat de patologia associada que pot condicionar el desenvolupament d'altres símptomes, però no tenim una relació clara, definitiva, de que l'edat condicioni l'evolució de la malaltia. I em deia fa una estona, genèticament tampoc. És a dir, si algú a la família ha tingut ELA, hi ha més números o no? Has explicat molt bé al principi que és una malaltia minoritària. Minoritària només des del punt de vista mèdic vol dir que és una freqüència per sota del que marquen les autoritats epidemiològiques. Llavors, si dins de la mateixa família hi ha dues persones amb la malaltia, considerem que hi ha com a mínim el que es diu una associació familiar, però no segueix els patrons clàssics dels pares passar als fills, sinó que a vegades el que podem veure és un pacient que la tieta o el tiet és el que ha tingut la malaltia, o fins i tot l'avi i els pares no l'han tingut. Sí que hi ha factors genètics que sabem clarament que estan relacionats, però no tenim tot el coneixement com per dir de quina manera influeixen. A vegades es pensa també que el fet de tenir una certa mutació fa que altres factors que se sumen fan que es desenvolupi la malaltia. Sabem perfectament que hi ha persones que tenen o haurien de tenir la mutació si se'ls hi hagués mirat i no han desenvolupat la malaltia. Anem a l'entorn familiar, al suport familiar i l'actitud que deia el Juan Carlos, no? M'imagino que és molt important, és una malaltia que la pateix el pacient, però clar, l'entorn també queda molt afectat, Juan Carlos. Com heu viscut això a casa? Com ha estat viure a casa dels Unzué aquesta malaltia i com els ha afectat i com ho heu portat? Bueno, de inicio, el día del diagnóstico estábamos María y yo, mi mujer, y no se lo hicimos saber a nuestros hijos hasta pasado, yo creo, 4 o 5 meses. Pero por una razón, bueno, quizá decíamos, el doctor Rojas, curiosamente una de las cosas que también me propuso el día del diagnóstico es, Juan Carlos, yo tengo seguridad de que esto es una ELA, pero te recomiendo que pidas una segunda opinión. Y me dio una serie de nombres, aquí en Barcelona, en Madrid, incluso en el extranjero, recuerdo en Inglaterra, para pedir esa segunda opinión. Y acabé pidiéndosela en el Hospital de Belviche a la doctora Mónica Povedano, que curiosamente ya me había hecho anteriormente, por otra historia, una electromiografía. Entonces, vamos a decir que ya conocía, entre comillas, mi cuerpo, ¿no? Yeah. Entonces yo pedí esa segunda opinión. Y evidentemente, hasta que yo no tuviese la certeza de esa segunda opinión, pues dije, ¿para qué les voy a molestar o les voy a incomodar a mis hijos, ¿no? Pero claro, llegó un momento allí en noviembre, diciembre, antes de Navidad del 2019, que, claro, yo ya pensaba en cómo se lo íbamos a transmitir. Sobre todo, a mí me preocupaba mi madre. Entonces, claro, yo lo primero quería hablarlo con mis hermanos, de qué manera y en qué momento lo íbamos a transmitir. También transmitírselo a ellos. Y entonces, claro, se lo voy a transmitir a mi madre y mis hermanos, evidentemente lo tienen que saber mis hijos. Y ese fue un día, pues, muy emotivo. Muy emotivo porque fui también como muy duro. Mi mujer María me echó una bronca. ¿Fuiste muy duro? Sí. ¿Por qué? Bueno, muy duro en el sentido que
fui muy conciso, cosa muy rara en mí. Ya. Soy de hablar bastante y ese día fui directo al grano. Tengo esta enfermedad, tiene esta esperanza de vida y es incurable. Entonces, claro, fue un momento pues de juntarnos los 5, de llorar durante un rato, pero también yo digo que para mí, y creo que para María también, fue como un momento muy positivo, de orgullo, porque fue comprobar ya desde ese primer minuto que nuestros hijos, si ya habían estado unidos, si cabe, desde ese primer minuto ya estaban un poco más. Entonces, bueno, sentir esa unión desde ese primer minuto en una enfermedad como esta es un privilegio. Hombre, sí, un privilegio sí. Porque, como decimos, ¿no? Esta no es una enfermedad que solamente afecte al enfermo, muy directamente a todo su entorno. Ya no te digo a esa persona o a esa pareja los que tenemos la fortuna de tenerla a nuestro lado, ¿no? Entonces, yo suelo decir que también está bien. Nosotros ya llamamos la atención como enfermos, pero muchas veces ese cuidador, esa persona que está al lado, pasa desapercibida. Y yo creo que hay que preocuparse mucho de esa persona. No sé si me va a matar, pero me gustaría hablar con Jesús un momento, que es tu hijo. Ya has venido con Jesús. Jesús, ¿te puedo poner un micro delante? No me lo tengas en cuenta. ¿Qué tal, Jesús? Bienvenido. Muy bien, gracias. Y gracias por acompañarnos. ¿Fue tan brusco, como dice, el día que os lo dijo? La verdad que sí, fue bastante directo, como dice. Yo Muy recuerdo bien. el día, yo sí que tengo el día exacto, fue un 15 de diciembre del 2019. Y estábamos los 5 en casa viendo fútbol y recuerdo que mi padre tiene esa tendencia de que cuando quiere decir algo, pues baja el volumen, apaga la tele Entonces, en ese momento apagó la tele, lo recuerdo, y bueno, nos dio la noticia. Y pues bueno, como ha dicho él, pues fue un momento bastante duro, pues porque al final pues te están comunicando pues que tu padre tiene una esperanza de vida de entre 3 y 5 años. Pero como bien dice mi padre también, pues fue un momento también de unión familiar enorme, y para nosotros también es un orgullo, obviamente, no solo cómo lo lleva él, que nos facilita mucho las cosas, sino también cómo mi madre lo está llevando en todo momento. Hablaba ahora tu padre de la importancia de los cuidadores, ¿no? Que a veces, claro, quien sufre la enfermedad dice, nosotros ya nos hacemos notar, pero el entorno también sufre esta enfermedad y muchas veces la gente no es consciente, ¿no? ¿Cómo lo vivís desde el otro lado vosotros? A ver, aquí mi madre juega un papel fundamental. Pues bueno, por suerte mi madre puede estar con mi padre las 24 horas del día, los 7 días de la semana. Aparte lo hace con gusto, como dice ella. Y bueno, para nosotros, sus hijos, pues bueno, dentro de nuestras posibilidades, porque ya estamos todos pues trabajando y tenemos nuestra vida más o menos hecha, pues al final tratamos de adaptarnos, que es una de las cosas que también nos ha enseñado mi padre durante, no solo en este proceso de la enfermedad, sino durante toda su vida. Y pues bueno, nos intentamos adaptar lo máximo que podemos pues para echar una mano en todo lo que necesitan. Gracias, Jesús. Cristina, Perdona por el atraco, dígame. A veces le echan la bronca a María. Sí. Dicen sí. ¿Y eso? ¿Qué pasa? ¿Que el papá es solo tuyo? Pues Te llevas tú todo. Quiere acaparar absolutamente todo, ¿no? Yo creo... Y a ella se lo digo, la primera, y por eso lo hago aquí también, delante de todos vosotros, ¿no? Y vosotras. Yo creo que es muy importante cuidar a esa persona. Porque yo le digo a María, es imposible que cualquier persona pueda dar su mejor nivel, pueda cuidar a un enfermo 24 horas al día, 365 días al año. Es imposible. Todos tenemos que tener también una parte de nuestra vida, hacer cosas diferentes, no estar pendiente de una persona. Y yo digo muchas veces que eso es muy egoísta, porque en el fondo yo lo que siento es que si ella está de esa manera, si quiere hacerlo todo ella, cada minuto, no va a poder dar su mejor nivel. Y entonces no me va a poder cuidar de la mejor manera. Entonces yo a veces le digo, mira, soy muy egoísta,
pero hazlo, por favor. Hazlo porque te va a venir bien a ti y me va a venir bien a mí. I Juan Carlos, tu expliques molts cops, no? Dius, jo estic en una situació privilegiada i jo m'ho puc permetre. La ELA és una malaltia cara? Sí, muy cara. És muy cara. Muy cara, Diuen que sí pero per aquí, yo diría que no es más cara que otras muchas. El problema que él va a hacer ser muy cara son la falta de ayudas. Claro. Claro, Clar, en un clar. momento Sí, dado perquè cualquiera. hi ha famílies que potser només hi ha un sou o que n'hi ha dos, però segurament el cuidador o la parella ha de deixar de treballar per cuidar i allò es desmorona, no? Tot Claro. cau a terra. Claro, primero lo dices, yo creo que nos podemos sentir privilegiados los que tenemos unos recursos económicos que no nos condicionen el mantenimiento de la enfermedad. Es un porcentaje muy pequeño, se habla de un 4 o un 5%. Y después también los que tenemos el privilegio de tener una familia a nuestro alrededor. Pero claro, hay personas que no tienen ni los recursos ni la familia. Estan ¿Y entonces soles. qué hacemos? Tu has conegut, no?, casos de gent Claro que així he sola? conocido, y no pocos. I què hacen? Què fan? Pues les estamos echando del sistema por el simple hecho de ser diagnosticados de ELA, que mientras no se demuestre lo contrario, no tenemos tampoco ninguna responsabilidad. No se sabe. Entonces resulta que eres diagnosticado de ELA y tú la sensación que tienes es que te quedas solo. Y eso yo creo que es lo peor que le puede pasar a una persona enferma, sentirse solo. Has hagut d'aprendre a deixar-te ajudar? Perquè a mi me da que tu eras muy de hacerlo todo tú solo. Sí. Això no deu ser fàcil, no? Sí, y me ha costado menos de lo que creía. ¿Sí? Sobre todo las cosas personales. Claro, es que desde hace ya mucho tiempo yo tengo que ir al baño. Y el baño me tiene que limpiar mi mujer o mis hijos en algún momento dado. Entonces yo pensaba al inicio, ostras, cuando llegue este momento, creo que esto me va a costar. Y sabéis que os tengo que decir que llegó el momento, y yo no sé si es la necesidad, el que ya tú no lo puedes hacer, pues no me costó tanto. Y claro, cuando encima encuentras a esa persona que lo hace con todo su cariño, pues, ¿qué más voy a pedir, no? Et veiem al vídeo que venia la psicòloga a oferir, no? Perquè dins de la unitat funcional d'ELA hi ha molts professionals i especialistes. Un d'ells entenc que la part psicològica deu ser molt important. Tu dius, no, yo de momento creo que no, és veritat que tens una fortalesa, ¿no? Y tienes un aguante y que le dijiste, de momento no me hace falta, però entenc que l'ajuda psicològica, doctor, és important en un malalt d'ELA, no? Molt, és molt important. Jo crec que ell no és l'exemple, perquè jo crec que ell podria donar-nos classes a tots de com afrontar certes coses i coses difícils i sense dir, no, esto no es difícil. Sí, sí que és difícil, però adelante, no? Però no, bueno, tots tenim recursos diferents, tots afrontem de maneres diferents certes situacions, hi ha gent que necessita ajuda i que t'assisteixi un psicòleg o una psicòloga no vol dir que estiguis malament del cap, sinó que t'oferirà un ventall de possibilitats i d'eines per afrontar una situació que és una situació atípica i que canvia molt la teva vida. I la psicòloga també atén als familiars, perquè els familiars també s'han d'adaptar a aquesta situació i él ha explicado una cosa muy bien, ¿no? Hay que cuidar al cuidador también. El cuidador pot claudicar i si el cuidador claudica, doncs al final la repercussió també serà pel propi malalt. Fins i tot la psicòloga, en principi, està per atendre el personal mèdic. Però jo crec que la figura del psicòleg, alguns pacients la poden viure com prescindible, però alguns pacients la poden necessitar i els pot ajudar a afrontar una situació que té condicionants negatius, que potser els pots afrontar amb els teus recursos, però si t'ajuda algú no està gens malament, tampoc. Actualment, quin tractament reben? O sigui, en un malalt d'ELA, saps que sempre deia vostè abans, no? Un encostipat o si és una grip, a un malalt d'ELA, quin tractament se li dona? Mèdic. Avui en dia només tenim disponible a l'Estat un fàrmac aprovat per la malaltia. Hi ha diferents assajos, hi ha diferents fàrmacs aprovats als Estats Units, a Canadà, al Japó,
que en principi no s'administren a l'Estat i en situacions especials es pot demanar el que es diu un ús compassiu, però en principi són medicaments que tampoc han demostrat, com diu Juan Carlos, curar la malaltia o aturar la malaltia. Avui en dia estem en una situació en la que tenim moltes eines per intentar mantenir o millorar la qualitat de vida i aquest és l'estàndard de les cures que fem. No podem guarir la malaltia, però sí podem millorar alguns dels símptomes derivats de la malaltia, problemes respiratoris, problemes de nutrició, problemes de mobilitat, aquest tipus de coses. I aquesta és una part important. Als metges sempre ens agradaria oferir alguna més que millorés i no només millorar la qualitat de vida, tot i que és un punt important. Però, desgraciadament, des del punt de vista farmacològic, avui en dia tenim molt poques opcions. S'ha d'investigar més, no? Ara, aprofitaré per, companys, si li podem posar una cadira aquí a l'Ester Cellers, que s'assumi a la conversa, que és la directora de la Fundació Catalana d'ELA, Miquel Valls, i mentrestant li vull demanar al Juan Carlos, mentre fem que l'Ester s'assumi, sempre que hem parlat o que t'he escoltat en entrevistes dius no quiero hablar de una muerte digna, quiero hablar de una vida digna. Hola, Esther Cellers, benvinguda. Una vida digna para los enfermos de ELA. No teniu una vida digna ara mateix. Es imposible. Es imposible, ¿por qué? Por la falta de ayudas, sinceramente. Es el día a día de la mayoría de esos compañeros, ¿no? El sentir, claro, yo a veces pregunto, ¿no? Digo, ¿no creéis que ya con las consecuencias que tiene la propia enfermedad en sí ya es suficiente como para que además le tengamos que estar añadiendo, no sé, ese dolor profundo, interno, que uno siente cuando ves que estás arruinando a tu familia? Entonces, claro, ¿qué conlleva ese momento? Pues que hay muchos compañeros y compañeras que cuando aparece sobre todo el problema respiratorio, tú necesitas hacerte una tráqueo para poder seguir en vida, deciden morir. Y por falta de recursos. El motivo es económico. Entonces, yo creo que hay 1000 razones para respetar que uno diga hasta aquí ya es suficiente con esta enfermedad y con muchas otras. Pero es que nosotros lo que pedimos es que antes de decidir eso, lo que queremos es vivir dignamente. Y eso lo vamos a poder hacer si llegan esas ayudas. Si no, és impossible. L'Ester Cellers, com us deia, és directora de la Fundació Catalana d'ELA Miquel Valls. Quins ajuts reben ara mateix els malalts d'ELA? Pocs. Pocs què és? Molt poc. Perdoneu. Endavant. Tenen els ajuts de la dependència en general, que és la llei de la dependència, que si arribem a aconseguir un grau 3, perquè clar, tots els processos burocràtics van lents i ja sabeu que l'esperança de vida és molt curta, doncs pots arribar a tenir una ajuda que depenent de la teva situació econòmica serà més o menys, però òbviament no podràs pagar les hores de cuidadors que tu necessitaràs. Ara mateix el màxim d'hores de cuidadors a domicili que aconseguim són 70 hores al mes. Quan estem dient que necessitem 24 hores de cuidadors. I no només això, els cuidadors no saben cuidar una ELA. Per què? No, perquè no tenen la formació especialitzada en cuidar una traqueotomia o una sonda gàstrica. Sí que hi ha equips de domicili que et poden ajudar. La mateixa unitat pot fer-ho, però no hi ha un sistema muntat al voltant d'això. I llavors què passa? Que els cuidadors que tens moltes vegades també claudiquen, els professionals. Els familiars perquè no poden, a vegades també claudiquen, però per lo general no claudiquen. El malalt d'ELA tampoc pot anar a una residència perquè... No hi ha centres sociosanitaris que acullin malalts d'ELA? No, els centres sociosanitaris són temporals. No és per anar-te a recuperar. Sí que alguna vegada hem aconseguit una llarga estada, però és molt complicat perquè el malalt d'ELA requereix moltes coses i els centres sociosanitaris no estan preparats i els centres residencials molt menys, sobretot a nivell mèdic. Juan Carlos, ¿qué? Bueno, esto es una realidad, lo que está contando Esther, ¿no? Entonces, algo tiene que cambiar, ¿no? Yo suelo decir que
tengo la sensación de que el mayor error que podemos cometer es tratar a todos los enfermos de la misma manera, ¿no? Que siempre estamos con la igualdad. Y sí, para unas cosas está bien, pero con los enfermos creo que no es lo adecuado, porque las consecuencias de esas enfermedades son diferentes. Entonces, yo, por ejemplo, un pequeño detalle. Tú pides en un momento dado una silla de ruedas, si así lo hace saber el doctor. Yo, por ejemplo, cuando fui a pedir la silla de ruedas, vale, te dicen 3.500 euros te cubren. Entonces, cubre aquí en Cataluña, la Generalitat, y te dicen, bueno, tienes esa posibilidad. Pero, ojo, que hasta dentro de 4 años, creo, no te podremos dar otra. Digo, 4 años. Dentro de 4 años igual yo no estoy aquí. Entonces, si mi enfermedad requiere que yo necesite o tenga otra silla de ruedas dentro de 6 meses o dentro de 1 año y medio, pues debería de dármela. Pero no, son 4 años. Y es un pequeño, parece una tontería, pero... No, porque la evolución de la enfermedad Claro, hace que necesites muchas cosas en muy poco tiempo. Así És a dir, ara és una cadira de rodes, després pot ser un llit articulat, poden ser, bueno, i l'ajuda 24 hores del dia. O No? una cadira de rodes basculant, perquè ja hi ha d'haver-hi més suport del tronc, no? Són moltes necessitats molt ràpides i el sistema no s'ha O obres a casa o senzillament haver-te de canviar de casa perquè a la teva casa no hi cap la cadira de rodes o perquè no hi ha ascensor. No? I jo crec que hi ha una cosa clau. No es tracta de demanar un tracte especial, es tracta de demanar un tracte ajustat a la malaltia. No pots aplicar una llei de dependència dissenyada amb uns objectius i uns fins a una malaltia que en alguns casos pot tenir una duració prolongada, però a la majoria de casos no serà així i que les coses canviaran molt ràpid, en molt poc temps i requerirà moltes adaptacions a la situació tal com està canviant. No? Jo crec que tampoc es tracta d'això, de que s'està demanant es que queremos un trato especial. No, queremos un trato adecuado a lo que nos está ocurriendo en el tiempo en el que nos está ocurriendo. No? Anem a la llei d'ELA, perquè el 8 de març del 2022 es va aprovar per unanimitat aquesta llei per garantir el dret a una vida digna dels malalts d'ELA i porta guardada en un calaix 15 mesos. Ara hi ha una nova convocatòria electoral i això és vamos para atrás otra vez. A ver cuándo... Empezar de cero. Empezar de cero otra vez, por lo que Empezar cuentan. de cero. Què està passant? Per què no avança això? Els polítics s'han posat en contacte amb vosaltres i us han dit, oye, mira, pasa esto. Pues sinceramente no lo entiendo, porque de forma paralela, en esos 15 meses, la administración se ha estado reuniendo con CONELA, que es la Confederación de Asociaciones de ELA, y allí han estado también algunos pacientes con una fase o en una fase ya de la enfermedad muy adelantada. O sea, han podido ver esos políticos de primera mano, cara a cara, lo que es esta enfermedad. Durante un rato, pero sé que ha habido momentos de impacto. Pues que de pronto una flema, a una de las chicas que estaba allí, pues el cuidador a todo meter, a quitársela y tal, y la cara en aquel momento me decían los otros que estaban allí con ellos, pues se quedaron como impactados, ¿no? O sea, ves eso, conoces ya cuáles son nuestras necesidades y no las echas adelante, pues yo creo que son gente, bueno, es que yo creo que no son ni personas porque creo que les falta humanidad, que yo creo que es lo primero que deberían de tener, ¿no? Los que mandan, ¿no? Yo por lo menos tengo esa opinión. El dia del partit del Barça i el Manchester City, que vau tenir una recaptació magnífica, vas fer el saque d'honor, diguéssim, una mica allà, no? I vas reclamar precisament que d'una vegada per totes es desbloquegi aquesta llei. Clar, quan tu de cop i volta veus que es convoquen eleccions, que porta 15 mesos aturada, y que això es como un jarro de agua fría esto. Sí, yo entiendo que haya a muchos compañeros y compañeras que esto pues sea un bajón, que añadido a todas las consecuencias que tiene la enfermedad, pues evidentemente no ayuda absolutamente nada, ¿no? Y yo digo,
por una parte, estaría encantado de que mañana me pudiese callar, que mañana no necesitase estar activo porque han llegado esas ayudas. Pero también viendo estas cosas, a mí me llena de energía. Me llena de energía porque digo, no vamos a parar, no voy a parar. Y hablo en equipo porque aquí hacen un trabajo las asociaciones y fundaciones fantástico, no ahora, sino desde hace muchos años. Todo eso, o una parte, ¿no, Esther, de eso que no cubre la administración, ellos con toda su voluntad y buscando pues, recursos de donde sea, logran sobre todo a los más necesitados echarles una mano. Pero con eso no da para poder, para que esas personas tengan esa vida digna. Entonces yo digo muchas veces, yo esto de los retos, lo de generar este tipo de eventos que realmente te den la posibilidad de conseguir recursos para cualquier enfermedad, está muy bien. Pero es que en la ELA... Es una urgencia. Yo diría que son casi imprescindibles. Claro. En vez de ser algo que se sumara a lo que la administración debía de tener a nivel de investigación, a nivel de cuidado del día a día, se hace imprescindible. Porque si no, no llegan esas ayudas. Y esas personas, en esas situaciones complicadas, pues por lo menos les ayudan a tener un poquito de vida digna. Aquesta llei resoldria moltes coses? Si es fa bé, sí. Si es fa bé, sí. Però jo crec que hi ha una cosa que ha dit en Ricard, el doctor, molt, molt important, i és l'equitat. No? No tothom necessita el mateix, ni tothom s'ha d'ajudar de la mateixa manera, i tampoc tenim per què fer-ho només per la ELA. No? Hi haurà altres ciutadans amb altres patologies que se puguin assimilar molt a el que és una ELA, que també poden ser ajudats. Llavors, jo crec que el problema és que se li ha donat una mirada política, partidista, i s'han anat allà posant coses en el sac que estan molt bé, com l'agilització de les ajudes, que vagin més ràpid, que per exemple aquí a Catalunya ja ho teníem resolt, com el tema dels cuidadors, que és el més necessari, i les cures especialitzades, això és el més necessari per a aquesta vida digna, però no tothom necessita des del minut zero un cuidador 24 hores. Nosaltres ara hem passat un informe al Departament de Drets Socials explicant quin tant % de malalts a Catalunya, almenys que estem atenent nosaltres des de la Fundació, necessitaria aquests cuidadors 24 hores. I són de 450, són 40. Llavors, i d'aquests 40 hauríem d'esbrinar quins són vulnerables i quins no ho són tant. Alguns podrien assumir part de les... Vull dir, és que realment, si no s'arregla, és una vergonya, perquè és que no estem demanant tant. Juan Carlos, ara obrirem torn de preguntes. Si algú vol, aprofitant que hi ha el doctor Rojas o el Juan Carlos, fer alguna pregunta, o l'Estir Cellers, però què li diries a algú que ara mateix acaba de rebre un diagnòstic d'ELA? Pues yo creo que ya he hablado de ello, ¿no? Que lo intente aceptar lo antes posible. Porque esa aceptación le va a ayudar. Le va a ayudar a llevar la enfermedad dentro de la dificultad de la mejor manera posible, ¿no? Pero también digo que cada uno somos diferentes. Y quizá una persona va a necesitar 2 semanas, quizá otra va a necesitar 3 meses, quizá otra va a necesitar 1 año. Pero sí me atrevería a decirles con rotundidad que en el momento que lo aceptan, todo es un poquito más sencillo, dentro de esa gran dificultad y de las consecuencias que te genera la enfermedad, ¿no? Entonces, eso obviamente le diría yo. Em deies fa una estona quan hem començat, dius, yo no cambiaría nada, yo lo haría todo igual, ¿no? En mi vida anterior, porque ha sido plena y me ha gustado. Y también, desde el diagnóstico ahora, algo que te haya pasado por la cabeza y que dices, esto realmente no valía la pena pensarlo, porque malgastas el tiempo y desgasta mentalmente. Es que yo cuando hablo de que mi vida ha sido plena, como titula el libro que escribí, no lo digo hasta el día del diagnóstico. Lo digo hasta el día de hoy. Yo sigo sintiendo hoy que tengo una vida plena.
porque estoy viviendo situaciones que de otra manera hubiesen sido imposibles y son muy satisfactorias, porque al final yo lo que es, vale, parece que tú estás ayudando y estás dando algo, ¿no? Y es verdad que esa es mi intención, pues dentro de ese personaje público voy a ver si puedo ayudar, si puedo dar algo, pero es que lo que recibo es de forma multiplicada y además eso que recibo está relacionado con las emociones, es cariño, es respeto. No os podéis imaginar, o sea, yo cuando llego aquí al hospital o cuando voy por la calle y de pronto hay gente que no conoces de nada y te saludan y te dan las gracias porque les has ayudado. En un momento dado te han escuchado o te han leído o te han visto en la tele, ¿no? Y ese mensaje pues les ha ayudado. Yo ahora ya es como, digo, bueno, ya lo asimilo mejor, pero al inicio me costó, ¿eh? Me costó porque no estaba preparado para ello, ¿no? Entonces, yo digo, hay muchas situaciones y muchas sensaciones que yo no hubiese tenido si no hubiese sido enfermo de ELA. Entonces, yo sigo pensando que mi vida es plena hasta el día de hoy y voy a hacer todo lo posible para que sea plena hasta mi último día. Esa es mi intención. Juan Carlos, el 23 de juliol hi ha eleccions. Què els demanes? Dius, és que les falta humanitat, però què els demanes? Perquè a tots que faran campanya electoral i esperen el 23 tenir bons resultats. Pues creo que el ideal sería que lo pusiesen dentro de sus agendas, ¿no? Y que explicasen que realmente van a tirar adelante esto. Pero no un grupo. Es que yo tengo la sensación que cuando hablamos de salud en general, esto nos incumbe a todos. Entonces, yo lo que espero es que no creo que nadie vaya a poner dentro de su agenda o le vayamos a escuchar que va a ayudar. No lo creo. ¿Por qué? Pero pues no sé, viendo cómo han actuado hasta ahora, pues uno tiende a ser un poco negativo. Y mira que yo soy positivo, ¿eh? Pero en este caso me cuesta. Pero sí tengo esperanza en que una vez sean las elecciones, salgan de nuevo los que van a mandar, que se pongan, que se activen y que realmente nos den esas ayudas. Ya saben, ahora saben absolutamente todo. Hace 3 años quizá, no sé, doctor, quizá los políticos también les podía pasar lo que a mí me pasó, que la ELA era una desconocida, pero ahora yo creo que un porcentaje alto conoce lo que es esta enfermedad. Entonces, sobre todo los políticos, yo creo que tienen que activarse y tienen que traer esas ayudas tan necesarias, ¿no? Y yo digo también, tampoco me extrañaría que tengamos que protestar de otra manera. Y además, yo tengo la sensación de que no vamos a estar solos. Esos 4.000 afectados, más sus familias, que ya estamos hablando de 20, 25.000 personas. Yo recuerdo que hay cada año entre 900 y 1.000 muertes. Yo he conocido a mucha gente que ha sufrido esta enfermedad y que realmente quiere seguir poniendo su foco o su ayuda en que esto cambie, ¿no? Entonces no vamos a ser 25.000, vamos a ser unos cuantos más. Y además yo creo que la gente, el que nos ha escuchado, el que nos ha visto, el que conoce lo que es la ELA, va a estar con nosotros. Entonces, espero que ante tanta gente, pues en un momento dado, llegue esas ayudas. Ojalá que no tengamos que salir a la calle y plantarnos allí 200 o 400 o 1.000 sillas de ruedas. Pero que si se tiene que hacer... Que si se tiene que hacer, vamos. Este equipo es humilde pero es perseverante. Lo dije el día de mi rueda de prensa y lo puedo asegurar hoy. Porque al final le dices, cuando tú tienes este diagnóstico, ¿a qué le vas a tener miedo? Entonces, claro, ya están hartos. Es que hay mucha gente que lleva tiempo y que están hartos de sentirse solos, ¿no? Gràcies, Juan Carlos. Gracias.
No sé si teniu ganes de participar un moment, de fer preguntes. Si és que sí... Perfecte, ara vaig a per tu. Mira, farem una cosa. Els companys de TV3 que estan en directe ens reclamen un moment el doctor Rojas i el Juan Carlos, que aniran allà, els hi fan 3 minuts de preguntes i tornen cap aquí. Us sembla bé? I ho aturem un momentet, perquè han d'entrar en directe amb 4 minutets. D'acord? Per tant, si teniu realment preguntes, ens esperem una estona que torna el Juan Carlos i torna el doctor Rojas i l'Ester Cellers també i seguim, d'acord? Gràcies, i us demano disculpes per aquesta interrupció, però si no, els companys de TV3 no poden entrar en directe. Ester Cellers, seguim parlant tu i jo, si vols, i així anem avançant. Oh, i tant. Sí, companys, si ens podeu obrir el micro i continuarem la conversa amb l'Ester Cellers mentre esperem que tornin el doctor Rojas i el Juan Carlos. Ara mateix, Ester, quines són les necessitats? O sigui, quan un malalt és diagnosticat, quan un pacient, una persona és diagnosticada d'ELA i ve a la vostra fundació, per una banda, té el tractament mèdic a l'hospital, en aquest cas a Sant Pau, a la unitat funcional, però amb quins dubtes, amb quines preguntes, amb què és el que us demanen només venir a contactar amb vosaltres? Quines són les principals preocupacions? Bueno, n'hi ha de tot, perquè cada persona és diferent, però un diagnòstic com la ELA t'obliga a reconstruir la teva vida en general i llavors et genera moltíssima angoixa. I algunes persones les necessitats són més com m'ho faré econòmicament, altres són més com li diré als meus fills, o altres més personalment de i ara què faig jo amb la meva vida, amb la meva professió. Sempre hi ha un component molt emocional i de recursos i de reconstrucció. I suport als familiars també? Perquè m'imagino Sí, que... totalment. Per nosaltres és un tot. La persona que està malalta i la seva família, per nosaltres són el focus tots junts, no ho separem. Deies fa un moment, no tots els cuidadors saben cuidar un malalt d'ELA, perquè no estan formats. Per tant, entenc que és imprescindible, els recursos que ho són sempre, preparar persones per poder atendre un malalt d'ELA. En aquest cas ho fan els familiars, però quan són cuidadors... Com s'ha de fer això? Clar, vols dir quan són cuidadors professionals, no? Clar... Però per què dius que no en saben, Ester? Per què no se'ls prepara per això? O sigui, no hi ha gent preparada per fer-ho? Perquè el que tu t'ensenyen quan estudies auxiliar de geriatria o auxiliar d'infermeria són les coses bàsiques, no? Per cuidar una persona enllitada, tampoc amb un estrès molt greu com pot ser, per exemple, portar una traqueotomia o una sonda gàstrica, que ja no són coses tan habituals, però hi ha moltes coses. Saber mobilitzar un malalt d'ELA, quan ha perdut tot el to muscular, doncs pots fer mal, les nafres, les mobilitzacions, els cuidados de la pell... Són coses molt específiques, les flemes, aspirar flemes, vigilar engarbussaments, és que són moltíssimes coses molt específiques que requereixen de formació i que emocionalment tampoc són fàcils d'acompanyar. Hi ha una cosa que s'ha parlat, del tema del suport emocional als professionals, en general, a l'equip mèdic també. Ara anirem amb això, amb el doctor Rojas. No, però explica-ho, està molt bé que en parlem mentre. Tu com a professional, siguis cuidador, que estàs més en el dia a dia, que encara és més dur, o siguis metge, que estàs donant un diagnòstic, estàs en contacte amb el dolor, amb el patiment d'aquella persona, l'estàs acompanyant i això t'ho emportes. I necessites poder-ho gestionar, o a l'hora de comunicar, a l'hora d'explicar com ho dic, quin tipus de persona tinc davant, li faré mal, el doctor Rojas ho deia, no? En quin moment li dic, estic segur del tot, perquè li aniràs a donar una sentència. Llavors, emocionalment és una càrrega molt gran també pels cuidadors professionals i pels familiars, òbviament, també, i pels professionals sanitaris. Jo soc treballadora social, jo he estat acompanyant molts anys a famílies i tu em portes, ho has de gestionar. Llavors, moltes vegades, famílies que no tenen recursos o persones que viuen soles o que per algun motiu algun membre de la família mor i es queden sols,
Clar, un sempre molts cops pensa en el cas de quan ens fem grans, dius, ostres, la residència geriàtrica, no? Però clar, en el cas dels malalts d'ELA, desconeixia que no tenen opció d'anar a un centre. Poder anar, poden anar. Si s'ho paguen. Sí, bueno, Clar, no, no? i amb la llei de la dependència també, si compleixen els criteris, poden anar. Però hi ha residències que no els voldran. Precisament perquè és un malalt complicat de gestionar, requereix de coses que no requereix un altre tipus de malalt. I després també el propi malalt. Potser no hi vol anar en un centre geriàtric. Pensa que el malalt d'ELA cognitivament està bé, en la majoria dels casos. Llavors, clar, hi ha també tot un component emocional. Imagina't, doncs, una persona de 50 anys, cognitivament bé, que la poses a una residència. I que jo he estat a residències visitant a malalts d'ELA i ara et diré una cosa molt lletja i molt forta, però és que és així. I la malalta demana, puc anar a fer pipí, t'esperes el torn i si no t'ho fas a sobre. Clar, això funciona així en residències normalment perquè hi ha persones que estan demenciades i no sé si està bé, no. Ja. Però si jo sóc conscient... Que un malalt d'ELA té el cap perfectament bé, diguéssim, i en canvi no és en el cas d'una persona gran potser que tingués un procés de demència o d'allò, no? És diferent. Que està malament en els dos casos, en està qualsevol malament cas. en els dos casos, però, bueno, però jo m'imagino que fer-te el pipí sobre siguent conscient és molt més complicat que no siguent-ne conscient, perquè el malalt d'ELA els esfínters els controla. Mentre esperem, si algú vol fer una consulta a l'Ester, escolta'm, és aquestes coses que em passen amb allò. Són qüestions del directo. I allà tenim el cap de premsa de Sant Pau. Abraham, com ho tenim, els companys de TV3? Vindran o no? 2 minuts. 2 minuts i continua. Voleu participar mentre ens voleu fer... Sí, vols parlar o vols parlar amb l'Ester? Li podem posar un micro, si us plau? Gràcies, Miquel. Endavant. A veure, molt curt. Molt curt, digues. Perquè no se'n mantén. Gràcies. Moltes gràcies a tu també. Miquel, mira allà al fons, t'agraeixo molt. I t'agraeixo molt que hagis volgut venir també per estar aquí en directe amb nosaltres. En directe, vull dir, en l'acte aquí. Bon Endavant, dia. bon dia, digues. Bernat Coll del País. Hola. Mira, preguntava bàsicament per si em podies aproximar una xifra del cost econòmic mensual que ha d'assumir un pacient d'ELA aproximat, mitjà, un cas mitjà, quin cost té aquest manteniment en tots els àmbits. Gràcies. A veure, no tenim avaluacions econòmiques, estamos en ello, perquè són superimportants. No tenim avaluacions econòmiques exactes, però un pressupost de cuidador de 24 hores al dia solen ser 5.000-6.000 euros al mes. Llavors, suma-li les ajudes tècniques que parlàvem, si te donen una cadira però després en necessitaràs una altra, una grua, un llit, si tens dificultats per parlar, un comunicador alternatiu. Jo vaig fent 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 i, bueno, si has de fer, he sentit, un fisio, exacte. Un fisio, o fer obres, o canviar-te de casa. I aleshores hi ha una qüestió que abans no he acabat d'entendre, potser em pots ajudar. Quan parlava de la traqueotomia, deia el Juan Carlos que hi havia pacients que preferien renunciar-hi. És a dir, quin és aquest escenari que renuncia? És a dir, la traqueotomia no entra pel servei públic des de la ignorància. És a dir, en quin moment es pot renunciar a aquest procés? Bueno, doncs la capacitat vital d'una persona arriba a un punt en què no aguanta més i se li proposa si es vol o no es vol fer la traqueotomia i ha de prendre una decisió. Però no hi ha un component econòmic, entenc, en aquest cas. Aquí no. Els equips mèdics sempre ofereixen, sempre que consideren, però clar, s'ha de tenir en compte també, a vegades els equips mèdics tenen dilemes perquè tu potser li estàs oferint això a una persona que no té recursos socials, no té família, i si li fas, on anirà? Qui el cuidarà? Però bueno, això recau en la voluntat de la persona, si s'ho vol fer o no s'ho vol fer. Llavors, quin és el dilema? Si m'ho faig, la malaltia continuarà evolucionant. Llavors hi ha gent que diu, mira, no, jo igualment, encara que tingui recursos, jo no vull seguir així. Hi ha algunes persones. Però n'hi ha d'altres que diuen, no, jo sí vull seguir així, però no m'ho puc permetre perquè no puc pagar
els cuidadors, o estic siguent una càrrega perquè tinc a la meva família que ja no aguanta més, per el que deia en Juan Carlos, no? 24 hores del dia amb mi està la Maria i necessitaria un espai, no? I bueno, aquesta sobrecàrrega que tu sents que exerceixes sobre la teva família, doncs és la que a vegades et fa decidir no fer-te la traqueotomia. Clar. Quina economia es pot permetre gastar de 5 a 6.000 euros, no, al mes per un cuidador? Clar, és que vull dir, estem parlant d'unes xifres molt bèsties, molt astronòmiques, no? Clar, però són cuidador de dia, cuidador de nit, 24 cuidador hores. de cap de setmana, clar, 24 hores, sobretot perquè hi ha famílies on no hi ha família, no? On està el malalt sol, o potser té un familiar que està lluny i que no es pot fer càrrec del seu pare o de la seva mare o el seu germà. Hi ha moltes situacions diferents. Sí. Teniu alguna pregunta pel doctor Rojas o pel Juan Carlos Unzué? Ara, quan vingui, voleu parlar amb ells i... Vostè que volia fer una reflexió, oi, m'ha dit? Ens esperem a que vinguin? Vinga, doncs no us fa res, oi? Esteu bé aquí? Bueno, aquests de la tele són uns pesats. Va ser fer-me soci de la fundació i vaig tenir el suport des del primer dia. I fins al dia d'avui, totes les dificultats que hem tingut a casa se'ns han resolt amb l'ajuda vostra. Gràcies. Avui mateix ens han vingut a portar una cama articulada, un llit articulat, perquè ho estem necessitant ja. La cadira que porto ara és reclinable, també me la van donar fa un parell de mesos, i això tot m'ha sortit sense cap despesa. O sigui que Fundació Miquel Valls, molt bé. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, jo us he de dir que la nostra fundació neix del fill d'un malalt d'ELA. Llavors, sap l'Enric, que és el nostre president i el nostre fundador, sap perfectament el que és viure una ELA a casa, i tot el que fem es basa en el que ell va viure i en això, en que el dia a dia sigui millor. A la vegada que intentem que algun dia es trobi una cura, perquè això no ho podem mai deixar de banda, però la idea és també aquesta mà que t'acompanya en tot moment, que sempre pots trucar, a vegades ho fem millor, a vegades ho fem pitjor, perquè també tenim els recursos que tenim, però bueno, me n'alegro que per vostè... Molt bé. Doncs esperarem que tornin el doctor Rojas i el Juan Carlos Unzué per si voleu compartir amb ells alguna impressió. ¿Es per la Esther? Sí. Andavant. Mira, yo también quería dar las gracias a la Fundación Miquel Valls. Mi padre falleció de ELA hace 6 años y bueno, las cosas fueron muy duras, difíciles, pero gracias a vosotros fueron un poquito más fáciles. La verdad que nos sentimos apoyados a todos los niveles, ¿no? A nivel emocional, a nivel de ayudas, cama articulada, la silla, todo. Psicóloga, musicoterapia, trabajadora social. Bueno, es que hicisteis que todo fuera mucho más sencillo, ¿no? Y bueno, pues eso, daros las gracias públicamente. Gràcies. Clar, és que és important, no? Perquè és una malaltia... Sí, podeu aplaudir, i tant. De cop i volta et cau allò, bum, el diagnòstic i dius, no, el Juan Carlos té una manera de ser que és com, no? Té aquesta cosa de... Molt bé, doncs anem a viure-ho, però clar, tothom passa per uns processos diferents i sobretot el que vols també és, bueno, com que he de veure què m'espera, intentar que tu, no? Anar trobant gent que et pugui donar suport i que t'ajudi a resoldre aquesta situació. I evidentment la Fundació és un dels llocs on fer-ho. Jo crec que el tàndem perfecte és el de la unitat d'ELA amb la Fundació. O sigui, fer equip i estar junts per donar uns mateixos missatges, una mateixa informació, perquè les persones se sentin segures de que estan ben assessorades, no? O si volen una segona opinió, com ha dit el Ricard, doncs recomanar que no passa res, no? Aquesta seguretat i veure que anem junts, i nosaltres amb Sant Pau col·laborem des de fa moltíssims anys. Jo vaig estar
a la unitat com a treballadora social fa molts anys. Sí? Sí, i crec que és una molt bona unitat i funciona molt bé i bueno, que val la pena que treballem junts. Molt I bé. això no és fàcil, No, perquè hi ha segur. molts equips mèdics que no volen veure a les entitats de pacients i no hi volen treballar. Però no és el cas, però fa que puguem donar una pitjor atenció a les famílies, no? Miquel, aquí hi ha una persona que vol parlar, aquesta senyora d'aquí davant. Em sap greu perquè no sé si algú de vosaltres li vol dir alguna cosa al Juan Carlos o al doctor Rojas, però ens haurem d'esperar. Veus? Ya Hola. vienen. Hola, buenos días. Hola. Bueno, yo soy paciente de ELA ya un poco experta, ¿no? Sí. Porque tengo una ELA de aquellas que va a tiempo. También decir que aparte de todo lo que han comentado todos estos compañeros, por parte de la Fundación es también el énfasis que están poniendo a nivel internacional, que es muy importante, la unión que hay con otros países, con otras entidades, que nos hace luchar y tener un poquito más de voz. Vine, de Juan cara- Carlos, si vols. Vols tornar a de cara pujar? al extranjero. Sí, pero mientras tanto, porque no sé si te quiere comentar alguna cosa ella también, que te estaban esperando. Segueix, endavant, digues. La importancia de la unión internacional, decías, ¿no? Sí, es una manera de bien. hacerse notar y de unirse, no solamente para conseguir aquí, sino que a nivel internacional unirse en el proyecto de investigación y de ensayos que nos hace estar a la vanguardia, ¿no? Nos hace estar a la vanguardia de los mejores, porque aquí también somos los mejores. I tant. Sí, tens tota la raó. Jo només dir una cosa, que té tota la raó la Josefina. Amb una minoritària no ens queda una altra que treballar junts, que fer equip. Som poquets, llavors si entre nosaltres no estem ben avinguts, malament, i ens hem de sumar amb entitats europees, no? I bueno, això és el que fem amb l'espanyola que ha comentat abans en Juan Carlos de Conela, i amb els equips mèdics, i amb tothom. Tothom qui vulgui fer alguna cosa per la ELA hem d'anar a la una. Doctor Rojas, no sé si hi ha algú aquí que volia fer una consulta, però en qualsevol cas, ara que els tenim a tots dos, també el Juan Carlos i el doctor Rojas, a nivell mundial, hi ha algun país, perquè això també, a vegades, aquí tenim els millors, no? I ara ho deia Josefina, oi? Som pioners i som molt bons i per això hi treballem, però moltes vegades ens emmirallem sovint amb coses que passen fora de casa, no? A nivell mundial, l'ELA, el tractament de l'ELA, segueix uns camins similars als nostres, diguéssim? O hi ha algun país que dius, ostres, és que realment allà ho fan de manera diferent o hi ha una cosa que aquí encara no s'ha fet? Jo crec que els estàndards de cura dels pacients d'ELA a Espanya, és veritat que poden haver-hi variacions geogràfiques. Desgraciadament no és el mateix tenir una ELA a la Vall d'Aran que a Barcelona, però en els llocs on hi ha concentració de coneixement i concentració d'equips, els estàndards jo crec que són iguals. No puc parlar de molts països, però jo vaig estar un temps a Londres i a nivell d'investigació són molt més potents que nosaltres, però a nivell assistencial crec que no tenim res a envejar i si veiem les guies americanes del que es fa, crec que s'apliquen amb molt rigor aquí i de manera molt correcta a nivell assistencial. Insisteixo que també és veritat, no és el mateix, depenent de la zona geogràfica on visquis, i tampoc conec la resta d'Espanya, que segurament hi haurà diferències, però en general crec que els estàndards de cura són molt correctes. Parlo de nivell hospitalari. Sí, estem parlant a nivell d'assistencial, diguéssim, hospitalari. Quan no hi era, el doctor Rojas aquí explicàvem precisament la importància, perquè jo he dit al començament que els metges, com que sembla que ja esteu acostumats a donar segons quins diagnòstics, de la importància que també, quan parlàvem de l'ajuda psicològica, que els metges també la necessiteu, aquesta ajuda, moltes vegades, aquest suport emocional o psicològic, perquè es donen uns diagnòstics que no són gens agradables. L'ha necessitat vostè, doctor? Ara això és com molt personal, però és igual. Com que ens coneixem. Jo no l'he necessitat, però estic d'acord que és un moment crític. Moltes vegades es parla de la comunicació del Juan Carlos,
però jo pateixo cada vegada que ho faig. Em costa molt, no sé com afrontar-ho d'entrada. A vegades tinc la sensació d'haver encertat amb els termes en els que ho has plantejat, amb les expectatives del pacient, a vegades no, a vegades tens la por d'equivocar-te també, ho estic dient massa d'hora, perquè encara no tinc el coneixement ple, però també perceps l'angoixa de jo tinc alguna cosa, digui'm el que tinc, perquè jo sé que tinc alguna cosa. És un moment molt complicat i jo sempre explico als residents i a tothom que em pregunta que jo no sé com afrontar-ho. Cada vegada ho afronto d'una manera diferent i cada vegada surto amb una sensació diferent. A mi porto molts d'anys i desgraciadament ho he hagut de fer moltes vegades, però em continua costant. Pesant i tant. Jo puc dir un matís? Sí. Que... No t'enfadis. No. Bueno, depèn del que diguis. Què diràs? No, però que el Ricard diu jo no he necessitat atenció psicològica, però jo crec que suport emocional, sense voler-la, sí que l'has fet servir a l'hora de... Sí, això sí. I amb els companys. I a vegades, sembla mentida, però el suport el donen els pacients, perquè sempre parlem que el Juan Carlos té un afrontament de la malaltia exemplar, però curiosament la majoria de pacients tenen un afrontament del diagnòstic exemplar i moltes vegades et sorprens del grau d'acceptació que tenen i a vegades, vull dir, costa molt fer-ho, però reps molt, com ha dit ell, no? La relació que estableixes amb ells i l'agraïment que et tornen, això no té preu. Però tens raó que suport psicològic no, però suport emocional sí, i moltes vegades converses entre nosaltres, de l'equip. Jo recordo el dia que li vaig dir amb ell, amb la Janina Turón, que li vam dir tots dos, vam passar una tarda que no va estar malament tampoc, no? Perquè penses, i ara ell quan arribi a casa, que és el moment no és quan els hi dius, perquè quan els hi dius alguns notes que és com si hagin rebut una bufetada, no? I no tenen... Sempre els hi diem, si necessites alguna cosa, truca d'aquí 24 hores i tornem a parlar perquè quan estiguis a casa tindràs preguntes. I llavors tu comences a pensar en totes les preguntes que ells tindran a casa i que t'agradaria estar allà per intentar explicar-los, no? Però en el moment en el que ho dius no els hi surten perquè es poden quedar com xocats, col·lapsats. I nosaltres també, en certa manera. Això és superimportant. Ell està donant suport emocional. Ell, la part de neuròleg, dona suport emocional. I llavors l'equip l'ajuda amb ell a fer això. I la base és l'equip, perquè ningú és igual i afrontar la comunicació d'un diagnòstic és diferent en cada cas i no s'ho pot carregar només a ell. Per tant, quan no hi ha un equip multidisciplinar que treballa com treballa a Sant Pau, que fa les seves sessions clíniques, on la treballadora social, la psicòloga i tots els metges diuen la seva o donen la seva opinió, a l'hora d'afrontar un diagnòstic, si tu saps que a casa hi ha una família desestructurada, doncs vigilaràs. Ho expliques de manera diferent. Llavors el suport emocional no el dona el psicòleg, el dona l'equip mèdic. Total. I això és molt important. Juan Carlos, què dius de tot això que estem dient? Pues yo puedo hablar en primera persona, ¿no? Claro. De mi experiencia. Yo, con el doctor no sé si lo hemos hablado, pero yo creo que en mi caso la forma de decirme que tenía ELA fue perfecta. ¿Fue perfecta? Sí. ¿Cómo fue? Pues yo en la anterior visita, estamos hablando de julio del 19, que es cuando yo confirmo que tengo ELA. En la anterior visita, que yo creo que había sido en marzo, así más o menos, el doctor nos deja un poco caer que, evidentemente, yo tengo una enfermedad neurodegenerativa, pero no nos dice qué exactamente, ¿no? Entonces, yo tengo que reconocer que en algún momento dado, en ese transcurso de tiempo, entre marzo y julio, pues pensé, digo, pero ¿yo qué tendré? Tendré esclerosis múltiple, tendré ELA, ¿no? Que ya decía, claro, yo sabía que tenía algo neurodegenerativo. Y estaba un poco con la duda, pero bueno,
como estaba con mi mente en otras cosas, no pasé demasiado tiempo pensando en ello. Y el día que llegamos aquí, el 1 de julio, al hospital, el que le hizo la pregunta de qué tenía era yo. ¿Sí? Le digo, doctor, no sé si te acuerdas. Sí, sí, sí. Doctor, pero a ver, ¿yo qué tengo? ¿Esclerosis múltiple o ELA? Y entonces él me dijo, ELA. Entonces, bueno, pues yo creo que ese nombrarlo yo, la enfermedad que tenía, a mí me ayudó. Creo que esa manera de hacerlo lo captó, si realmente lo pensó hacerlo de esa manera, conmigo lo acertó al 100%. I tant. Bé, no sé si abans d'acabar hi ha algú més que vulgui... Mira, allà hi ha aquella senyora. Endavant, digui. Com et dius? A veure, ara posem el micro. Maria, digues. Jo voldria donar les gràcies, ja que tinc l'ocasió aquí, davant de tothom, al doctor Rojas. I de la manera que ell parlava amb el meu marit, en aquest cas el meu marit, tan delicat, i el que diu, ell sabia el moment que li va poder dir al meu marit. I sempre, sempre li donaré les gràcies. Después también lo que decía Juan Carlos Unzué, referente a la familia. Yo tengo una familia maravillosa. Entonces tengo a mi hija a mi lado y fue ella junto con un hijo que hoy no tengo, junto con sus nietos, con mis nietos, los que estábamos allí todos juntos y estuvimos siempre juntos hasta el último momento. Y a usted también le quiero dar las gracias por todo lo que está haciendo para que se vea y que haya investigación. Gracias y mucha suerte. Gracias. Muchas gracias. Hola, bona tarda. Hola. Des de l'admiració i en un recinte modernista com el de Sant Pau, a Juan Carlos, una pregunta. Soc infermer i parlem sempre del cuidar, i tu has explicat molt bé de cuidar la persona que cuida. Però què ens demanaries o què ens diries a todo el entorno, a las enfermeras, pero también a médicos, a todos los profesionales, no me quiero dejar ninguno, ni mucho menos, de los que estamos en el día a día, ¿no? Yo ahora de aquí un ratito me voy a mi centro de salud y iremos a los domicilios y estaremos en consulta, sobre todo en casos como el tuyo, ¿no? ¿Qué nos pides a los profesionales del día a día que hagamos por situaciones como la tuya y situaciones como las que estamos viendo y que habéis descrito muy bien? Muchas gracias. Lo primero, antes de deciros algo, en cuanto a pediros algo que me preguntas, os diría que lo que primero os tengo es admiración a enfermeras, a doctores. ¿Y sabéis por qué? Porque yo suelo decir que el deporte me ha dado la posibilidad de crecer muy rápido y sobre todo creo que me ha hecho crecer antes que muchas personas, porque te pone en dificultades desde muy jovencito, ¿no? Aparecen las derrotas, aparece la frustración, aparece la decepción, entonces tienes la posibilidad de crecer y si cabe un poco antes. Pero claro, yo cuando pienso en vosotros, lo que extraigo es que vosotros habéis decidido ayudar y dar algo también siendo muy jóvenes. Pero vosotros en el momento que empezáis vuestra carrera tenéis 17, 18 años. Claro, que con esa edad vosotros sintáis que lo que queréis en esta vida es ayudar y dar algo, a mí me parece fantástico y me produce admiración. A partir de ahí, ¿qué os pediría? Pues yo creo que hay una palabra, nada más, un valor, que es que tengáis empatía. Porque evidentemente cuando tú acudes a un hospital, lo primero, estás enfermo, estás en dificultades, con lo cual tu nivel mental posiblemente no está al 100%. Lo que tú necesitas, está claro, es que tengáis conocimiento para realmente solucionar ese problema si es que hay una solución, ¿no? Entonces, claro que el conocimiento es imprescindible, pero yo creo que se nota mucho la diferencia en cuando un profesional tiene esa empatía. Y la empatía yo creo que en vuestro caso es muy complicado de tenerla, porque claro, no hay dos personas iguales. Como decía el doctor, claro, en un momento dado yo no me comporto como se comporta otro compañero, ni mejor ni peor, diferente. Entonces, claro, que continuamente vosotros
tengáis que poneros en el lugar del paciente, que tengáis esa empatía, ¿no? Para ver de qué manera le tenéis que decir las cosas, cómo le vais a trasladar esa información. Yo creo que es muy complicado y la verdad que yo, por lo menos, hasta ahora, con los profesionales que he tratado, estoy encantado, como he dicho, ¿no? Y creo que esa es la palabra o lo que nosotros, cualquier enfermo, cuando entra a un hospital necesita. Conocimiento i empatia. Bueno, ara, bon migdia ja a tots. Soc la Rosa Antoni Joan, soc metge d'aquí de Sant Pau i realment estic molt contenta d'haver vingut a aquesta xerrada per donar-vos les gràcies primer a tots tres, claríssimament, i després fer una pregunta ja molt directa al Ricardo. I Juan Carlos, és que no sé què més dir-te, és que és una admiració. Nosaltres, que també soc docent a la universitat, i he estat contenta que he trobat estudiants també per aquí, que allò de l'empatia els dic moltíssim. Has dit coses que de veritat, que cal lluitar i cal seguir parlant i donant aquesta força i transmetent el que es transmet, perquè també a nosaltres ens ajudes molt. Llavors, jo la veritat treballo amb investigació, treballo amb recerca, el Ricardo sap que estem a la unitat de medicament, i heu comentat el tema que ells tenen un equip d'investigació molt bo i ara han treballat amb això de les proteïnes, tenen aquestes troballes molt importants i aquí hi ha gent del seu equip. Perquè aquestes troballes tirin endavant necessiteu diners i necessiteu que algun laboratori comenci a pensar en altres dianes terapèutiques. La meva pregunta és, perquè sí, això ho sabem, hi ha malalties com poden ser l'Alzheimer, que tenim assajos clínics mils, i en canvi si parlem d'esclerosis ja parlarem de 30 i pico, 40 dels que hi ha en marxa reclutant, o potser una mica menys. Llavors la pregunta és, alguna empresa o teniu alguns laboratoris que si vosaltres aneu a trucar portes us diuen alguna cosa o caldria fer alguna cosa més, com deia Juan Carlos, de plantar-nos a potser. Sabem que són minoritàries, sabem que són fàrmacs orfes, però també tenen les seves avantatges els laboratoris a l'hora de treure algun fàrmac orfe. Llavors, aquesta era la meva pregunta, de no quedar-nos, que a mi també em queda aquesta cosa, aquesta cosa de dir, ostres, mira que fem estudis en fase 1, mira que fem, i no podem tirar endavant perquè o bé són fàrmacs que no arriben perquè no demostren l'eficàcia, vull dir que això també ens passa, o és perquè no arriben perquè no hi ha diners. Aquesta era la pregunta. Gràcies, Ricardo. És molt complicat el dels assajos a la ELA i jo crec que ara ens estem adonant de per què era tan complicat, perquè és que estem intentant amb un mateix medicament millorar tots els pacients, i crec que el camí que hem de fer és veure quines són les alteracions que hem de tocar. I jo crec que el més important avui en dia és conèixer quines són les alteracions. Jo crec que hem fet molts assajos amb ELA, no com Alzheimer, però hem fet molts assajos amb ELA, que han anat a dianes terapèutiques que no sabíem si realment era l'afectada en tots els malalts i ara ens estem adonant que les dianes terapèutiques haurien de ser diferents i haurien de ser dissenyades específicament per a aquelles alteracions concretes. Jo crec que està canviant això, la manera de plantejar-lo, la manera de dissenyar els estudis i crec que el futur ens depararà eines més precises. I crec que estem en el bon camí, perquè tot i que des d'un punt de vista pràctic d'assistència al malalt estem encara en una situació, des del punt de vista farmacològic, molt llunyana del que ens agradaria, crec que estem aprenent moltíssimes coses de la malaltia que ens permeten fer això, dissenyar medicaments que poden anar a modificar allò que està alterat, que fins ara no ho sabíem o teníem idees molt aproximades. No vull dir amb això que ara ja ho sapiguem, ni molt menys. És molt important aquesta fase encara de descobrir què està passant o per què passa el que està passant. Anirem acabant ja. Si hi ha alguna altra intervenció, una o dues, un parell més, i fem. Parles ja?
Hola, mira, jo sóc una voluntària i com ha parlat aquesta senyora aquí davant, hi ha molts voluntaris afectius o gent que ve per afecció. Jo només vull dir al Juan Carlos que quan sigui el moment, tot aquest equip de metges, aquest equip que hi ha darrere, tota aquesta difusió que esteu fent des de l'any 98 fins que es va morir el meu pare fins ara, ha canviat alguna cosa, sí. La difusió, el recolzament, l'assessorament, però jo només vull dir que quan hàgim de sortir, sortirem tots els que estem en la malaltia de l'ELA a recolzar el que sigui. Només això. Moltes felicitats. Gràcies. Ya verás tú, os veo a todos manifestándoos ahí delante. ¿Eh? Tu ja ho has deixat caure, això, Juan Carlos. Algú més per aquí? Crec que hi havia... Digui. Ara li portem el micro. El Miquel li portarà el micròfon. Bueno, seré breve. Es que antes, cuando habéis comentado lo del día del diagnóstico y que no se buscara por internet información, en mi caso, cuando me dijeron que tenía esta enfermedad, me fui derecho al navegador, a internet, y en vez de poner la palabra ELA, puse la palabra Unzué. Y ahí encontré todas las entrevistas, todos los mensajes que este gran personaje transmite, y ahí me cambió radicalmente la sensación trágica que yo me traje de la consulta. Por eso yo lo que recomendaría es que se busque a una persona que no tiene esta enfermedad, evidentemente se la diagnostican y no tiene ni idea de lo que hacer. Pues gracias a tus vídeos, tus entrevistas, yo vi de qué manera se tiene que encarar esta enfermedad. Así que formo parte de tu equipo, del equipo que tienes ya trabajando contra la ELA, que eres el gran entrenador de ese equipo y que le estamos ganando de alguna manera la partida. Así que te voy a pedir un favor, Unzué, ahora cuando acabemos me dejarás hacerme una foto contigo, con mi entrenador, para ponerla allí en mi escritorio y tenerla presente. Por supuesto, además te voy a poner de titular. Ja esteu, no, per aquí? Cristina, esto es de lo que hablaba antes, ¿no? Sí, sí. Yo no sé, a veces soy muy frío, me cuesta sacar las lágrimas y la verdad es que me gustaría emocionarme más veces porque creo que alivia. Pero recibir, por ejemplo, o escuchar esas palabras que usted me ha dedicado, entre comillas, yo ya soy el tío más feliz del mundo. Hoy soy el tío más feliz del mundo. O sea que muchas gracias. Luego la foto, eh? No te'n vagis sense foto, eh? Gràcies. Anirem acabant. No sé si hi ha alguna pregunta més i amb això acabem. Digui, dime, qui m'ha cridat? Aquí? Ara torno amb tu. Perfecte. Gràcies a tu per venir també. Gràcies. I acabarem amb... Com et dius, perdona? Josefina. Josefina. Ja us coneixeu tots, eh? Uns quants. Nos conocemos, curiosamente, hoy nos vamos a conocer personalmente. ¡Hombre! Con Josefina. Estamos en contacto por WhatsApp desde hace ¡Qué bien! Hemos conseguido que hoy os veáis. Pues Molt sí. bé, fantàstic. Bueno, yo referente a lo que había hablado antes, Juan Carlos, del entorno, ¿no? De cada uno, del entorno familiar que tiene. Hacer mucho hincapié en lo que comentaban, de que hay que cuidar mucho el entorno, hay que cuidar la persona con la que estás más tiempo. Pasas más tiempo de tu vida, pasas más tiempo con esta situación, ocuparse mucho de ellos. Y luego también el tema de los... Espera, perdona que a veces me cuesta. El tema de los... De lo que es el equipo médico, que hablaba de los enfermeros, de los que te cuidan, ¿no? Cuando vas a una consulta o vas al hospital o tienes alguna prueba, la sonrisa, él ha dicho la empatía. Ostras, una sonrisa mueve. Y esa sonrisa la tenemos siempre en él, que siempre que sale y siempre que habla, la sonrisa no se le va de la cara, ¿no? Entonces, pidamos una sonrisa a todos aquellos
que tenemos alrededor y al mismo tiempo darla. Es lo más grande que hay. Gracias, Juan Carlos. Gracias, Josefina. Gràcies, Josefina. Bueno, doncs escolta, anem acabant ja. Gràcies, Esther Sallés. No sé si vols afegir alguna cosa abans d'acabar. No. Doctor Rojas, gracias, ha estat un plaer. Y Juan Carlos, tienes la última palabra. Una foto pendiente y alguna más que caerá, me parece, pero No hay problema, encantado. te agradezco mucho la disponibilidad, la predisposición, el vídeo que nos dejaste grabar el otro día. Y nada, que aquí nos tienes, que esta es tu casa y que cuando hago falta ya lo sabes. Muchísimas Gràcies, Juan Carlos Un placer. Josué, i gràcies a tots per haver vingut. Ha Gràcies. estat un plaer. Perdoni.